Els moros i cristians copen l'actualitat durant les tres jornades a la localitat de Muro, en la comarca del Comtat. Des del passat divendres, la població celebra les seues festes patronals com a màxima expressió de la seua cultura i tradicions, amb un bon grapat d'actes que han mantès ben ocupats a festers i mirons. L'olleta del divendres ha donat pas a dues jornades en les que les tropes de la mitja lluna primer i les de la creu en segon lloc han fet les delícies dels centenars de persones de totes les comarques desplaçats per a veure la festa morera. La primera de les dues entrades que es celebren a Muro ha significat l'entrada de les tropes mores a la localitat, comandades pel capità Pepe Jordà, que ha arribat envoltat d'un boato molt musulmà. Tancant la desfilada, la banderada ha posat el seu setge a disposició del capità. Diumenge arribava el torn per a les tropes cristianes, amb el seu capità Marcos Rodríguez al front d'un boato amb caracterització medieval. La música ha atronat als carrers cèntrics de la Vila Morera en unes entrades que han pogut ser seguides en directe a TVA. Han fet la diana, que han sigut pues, molt, molt xula, perquè ja sé, pues, és l'inici de tota la festa, i ara pues, a veure què ens depara els capitans i els abanderats, que de segur que són coses meravelloses. Que ja m'han contat alguna cosa, però està ahí encara en pinces, encara no sé el que fan. Sempre espectacle, nosaltres pues, som ja un referent en la comarca, no som unes festes que deixem marca, perquè s'ho prenem en sèrio i ens agrada, i es nota en cada capitania, en cada alferesia. Ens toca i sabem com es fa i ens agrada fer-se-ho. La setmana passada va haver la processó, va haver un conflicte amb ella, però ara l'èxit que va haver va ser molt gran, hi va molta gent mirant-lo, molta gent participant de la Baixa de la Mare Déu i pues, va ser, jo em vaig alegrar molt. Jo no participo en ella, però sí que vaig anar a veure-la i era, pues, em va agradar que n'hi haguera tanta gent. Este dilluns és el torn per a la batalla que ha de dirimir la propietat de la localitat entre els dos bàndols enfrontats. Això suposa que les ambaixades es succeiran en esta jornada, que també dona cabuda a un acte únic, com és l'ambaixada del Tonell. No obstant, les restriccions a l'ús de la pólvora han llastrat el desenvolupament dels actes d'arcabusseria, a l'haver-se reduït dràsticament, com a altres poblacions, la xifra de disparadors. Avui, pues, ja després de l'entrada no n'hi ha res, la gent pues, es podem relaxar, podem disfrutar del poble en festa i això pues, també ens agrada per tot el que ens estan dient més altres festers. De tot, hi ha consellers, directors generals i quasi tots els alcaldes de la comarca, així que és perfecte. Estic molt, molt content i agraït que desitgen vindre a les nostres festes. És de barrejar-ho tot, a mi m'agraden ara tots els actes, però entre acte i acte n'hi ha algo que pues, no feia i ara sí que ho ha de fer, pues, acompanyar les clavarieses, després esperar-se i tot això, pues, això jo abans no ho feia, estava pues, esmorzant o en algun lloc, però ara pues, ho combine tot i bé. Muro tanca avui els seus festejos, tot i que el proper dissabte encara es celebrarà la pujada de la Mare de Déu dels Desemparats a la seva ermita.